Bona vesprada a tots i a totes per vindre. Jo soc Quique Moscardó. L'any passat ja vaig estar fent així de speaker, o sigui que m'ha tornat a tocar repetir. En primer lloc, gràcies per vindre. Vos presente a Carolina, que és l'alcaldessa, Carolina Almiñana, per a que inaugure la segona mostra de taronja. Gràcies, Quique. Si has repetit és perquè ho faràs bé l'any passat. L'any que ve repetiràs. Bona vesprada a tots, moltíssimes gràcies per vindre. Per a mi és un orgull inaugurar esta segona setmana cultural de la taronja que culminarà el cap de setmana en la segona mostra de la taronja. I és un orgull sobretot pel gran treball i pel gran esforç que hi ha darrere. Hi ha un gran treball i un gran esforç per part del sector sobretot, per part dels tècnics i funcionaris de l'Ajuntament i per part de regidories implicades. He de dir que enguany tenim un al·licient més, com tots sabeu, en el plenari passat, per unanimitat, vam aprovar el demanar la marca de qualitat Carcaixent Bressol de la Taronja. Això és un orgull per a nosaltres com a poble, perquè posa en valor el nostre producte, el nostre origen, que com sempre diguem, i ens posa en el mapa. Ara anem a començar la setmana cultural amb una sèrie de ponències molt interessants, on tots aprenem moltes coses i ens enriquim. Avui comencem amb Cristina i Altea, que són les fundadores de l'ITRA, i segur que va ser molt interessant. Moltíssimes gràcies a tots, vos esperem tota la setmana i sobretot el cap de setmana en la mostra. Moltíssimes gràcies. Ja sense més dilació anem a passar a la xerrada d'avui, que tracta sobre el control biològic. Entenc que la majoria sabreu el que és com controlar el que considerem plagues amb insectes beneficiosos, i per a la qual cosa contem amb dos companyes, doctores i enginyeres agrònomes, que tenen una empresa que naix del Politècnic, naixen en companyia de Ferran García Marí, que és un catedràtic d'entomologia. Elles dos són expertes en el control biològic aplicat i en l'entomologia aplicada i explicaran molt millor del que jo puc explicar què és el control biològic i en què estan treballant. Sense més dilació, passem a Altea Calabut i després parlarà Cristina. Bona vesprada. Bé, us pot sorprendre aquesta primera imatge, però no és més que és una imatge que ens serveix molt bé per a il·lustrar el concepte general de control biològic de plagues, que no és més que l'ús d'un organisme per a reduir les poblacions d'un altre organisme. Però això ja se van donar compte a l'antic Egipte, que van domesticar els gats precisament per a controlar les plagues de ratolins que tenien en el menjar emmagatzemat. Però no veurem mamífers en aquesta xerrada, com ha dit Quique, ens centrarem en artròpodes. El control biològic de plagues és un mecanisme pel qual la natura manté baixos els nivells d'organismes plaga. I ocorre de forma, podem dir, gratuïta i es dona sense la intervenció humana, tot i que veureu al llarg de la xerrada que precisament la intervenció humana modifica la manera que té d'operar aquest mecanisme. I el seu ús en ecosistemes agraris ha demostrat excel·lents resultats en molts casos i a més des de fa molts anys. De fet, la primera constància que es té de la utilització d'insectes per a controlar poblacions d'altres insectes data de l'any 304. A la Xina utilitzaven una espècie de formiga o ecofila smaragdina, que és una formiga depredadora, per a controlar plagues precisament en cítrics. Aquesta formiga fa el niu en la copa dels arbres i es venien nius per a que els agricultors es col·locaren en la copa dels arbres i així que les formigues s'alimentaren de les plagues que hi havia als cítrics. En les fotografies que podeu veure, són molt antigues i no es veu massa bé, a l'esquerra hi hauria un niu d'aquesta formiga i a la dreta veieu són canyes de bambú que connecten els arbres per a facilitar el moviment de les formigues entre els arbres. Però no és fins a inicis del segle XX que no es comença a utilitzar realment el control biològic com una estratègia de control generalitzada.
Vos volem presentar qui són els protagonistes del control biològic, que són els agents de control biològic o enemics naturals o fauna auxiliar, que bàsicament corresponen a dos grups, depredadors i parasitoides. Els depredadors són artròpodes que s'alimenten de la presa directament, cacen les preses activament i al llarg de la seva vida s'alimenten de diverses preses. Mentre que els parasitoides són els adults que realitzen la posta sobre l'hospedant o prop d'ell i són les larves que es desenvolupen a la seva costa i al final la maten. No la maten perquè s'alimenten d'ella, sinó perquè l'individu que ha posat l'ou, sinó la larva que creix a costa de l'hospedant. En la fotografia de baix a la dreta podeu veure un mirador que té un ou d'un parasitoide adherit. Els parasitoides generalment són més específics que els depredadors i tot i que en depredadors tenim alguns que poden ser relativament específics també. Podem pensar que els cítrics tenen moltíssimes plagues, però no és ben bé així, ja que de més de 100 fitòfags descrits, només hi ha uns pocs que estan considerats plagues clau. En aquesta taula d'ací que va realitzar l'equip d'Urbaneja al 2020, crec que se mou un poc la presentació, igual hi ha coses mogudes, perquè veig que per incompatibilitat igual de versions està mogut. Bé, en aquesta taula és una taula que jerarquitza les plagues segons importància i segons el número de vegades que sobrepassa el que es coneix com a llindar de tractament. Com veieu, les plagues clau apenas són unes 10, no arriba a 10 plagues, això es podria actualitzar, però ben bé són unes 10 plagues, mentre que tenim moltes altres que només són plagues ocasionals o plagues secundàries. I això per què passa? Doncs precisament és per l'acció dels enemics naturals que tenim que estan mantenint les poblacions d'algunes plagues en nivells baixos. Per tant, quan es fa un control de les plagues clau, el que s'ha de tindre molt en compte no perjudicar els enemics naturals d'aquestes altres plagues secundàries perquè podem crear un desequilibri i crear un altre problema que no teníem. El que tenim als cítrics, el cítrics és un ecosistema que per les seues característiques propicia que hi hagi comunitats riques i diverses d'enemics naturals. Per tant, trobem parasitoides específics, com hem comentat abans, però també depredadors, alguns més específics i altres generalistes, que es diu. Els depredadors generalistes són aquells que s'alimenten de tipus diferents d'organismes, de plagues. Fins no fa molt es pensava que els depredadors generalistes no eren tan importants com els parasitoides, que no tenien un paper important en la reducció de poblacions de plagues. Però recentment s'ha vist que això no és així i que precisament els depredadors generalistes sí que tenen un paper important. A més, en l'avanç de tècniques moleculars que han permès analitzar el contingut del que s'alimenten els depredadors i s'ha vist de què s'estan alimentant aquests depredadors. I s'ha vist que tenen un paper, com dic, molt important. A més, tenim diversos nivells tròfics en l'ecosistema agrari i tenim fins a un quart nivell tròfic, que és el dels hiperparasitoides, que són parasitoides que estan parasitant els parasitoides de les plagues. Per tant, des d'un punt de vista humà, diguem-ne, ens estarien perjudicant la seva presència. En tots aquests tipus d'organismes el que genera és que hi hagi relacions tròfiques complexes en l'ecosistema agrari, que no vaig explicar ara per no allargar-me massa, però el que tenim, estem davant, per tant, d'un ecosistema complex que cal conèixer molt bé per a poder prendre decisions a l'hora d'aplicar el control biològic o tractaments per a controlar les plagues que trobem. Siga com siga, el control biològic en cítrics s'està convertint, i ho serà segur en un futur, és la principal estratègia de gestió de plagues, per diversos motius. Tenim una major consciència mediambiental, cada vegada tenim menys ferramentes, o bé per prohibició de substàncies químiques o bé per aparició de resistències que fan que aquests productes siguin cada vegada menys efectius. També, paral·lelament, tenim cada vegada més organismes
de control biològic disponibles comercialment. A més, el control biològic s'inclou molt bé en la gestió integrada de plagues, de fet es promou la seva utilització i per descomptat és una ferramenta clau en agricultura ecològica, que també és un tipus d'agricultura que cada vegada té més demanda. Anem a veure ara els tipus de control biològic que hi ha, que serien bàsicament 3, clàssic, augmentatiu i per conservació. Comencem pel clàssic. Quan una plaga arriba de nou a un país, una plaga exòtica arriba a un país, generalment els enemics naturals de la zona no estan suficientment adaptats a aquest nou organisme i no són capaços de regular les seues poblacions. Aleshores, la idea d'aquest tipus de control biològic és anar a la zona d'origen de la plaga i buscar els enemics naturals que allí estan controlant aquest artròpode o insecte. Llavors es porta al lloc on s'ha introduït la plaga per a que s'establisca i controli la plaga a llarg termini i de forma permanent, és a dir, que s'aclimate al lloc on s'ha introduït. Això és el que es va fer ja el 1887 a Califòrnia, quan tenien un problema molt greu amb Viceria purchasi, que va entrar i estava posant en perill la citricultura de la zona. Aleshores, el que es va fer és anar a Austràlia, el lloc d'origen de la plaga, i es va dur un depredador relativament prou específic, Rhodolia cardinalis, que es va alliberar i va ser molt efectiu en el control d'aquesta plaga. Aleshores, arrel d'aquest primer programa de control biològic clàssic que es va tan exitós, a molts altres països d'arreu del món es van començar a fer aquest tipus d'introduccions. I, de fet, així som un lloc pioner en aquest tipus de programes, ja que a l'Insectari de l'Estació de Patologia Vegetal de Burjassot, a principis del segle XX, es van realitzar diversos programes de control biològic clàssic que van ser un èxit, com el cas de Rhodolia cardinalis també, el 1922, o el cas de Cryptolemus el 1927. Aquests primers anys van ser molt prolífics, però el 1936, amb l'esclat de la Guerra Civil i posteriorment la introducció dels pesticides de síntesi química, van suposar un fre en el desenvolupament d'aquests programes de control biològic. I no va ser fins al 1970 que no es va reprendre altra vegada aquest tipus de programes. En aquesta taula tenim un resum de tots els programes de control biològic clàssic que s'han fet a l'estat espanyol i destacarem alguns que han sigut molt exitosos i alguns que han sigut relativament recents, com ara veurem. Un d'ells és la introducció de Cales noachi per al control de la mosca blanca cotonosa, l'Eurotrixus flocosus. Aquesta plaga es va detectar el 1968 a Màlaga i en uns 6 anys més o menys es va escampar per pràcticament tota la zona citrícola. Els productes químics eren poc eficaços i això va conduir a que Paul Debach, que és un dels pares del control biològic a nivell mundial, va introduir en Màlaga dos parasitoides, Amitus spiniferus i Cales noachi, i aquest últim es va aclimatar molt bé i va anar colonitzant totes les zones on es trobava la plaga. I va demostrar, a més, una alta eficàcia en quant a parasitisme. Paral·lelament, es va haver de fer també un treball molt important d'assessorament als agricultors per a que deixaren de tractar amb productes químics o que buscaren aquells que no foren tan agressius, perquè Cales noachi és molt sensible als productes químics i, per tant, calia fer un treball molt important de compatibilitat entre els mètodes químics i la presència del parasitoide. Un altre cas d'èxit, que potser també conegueu, és el cas de la introducció de Cytostrichus phylognistoides per a controlar el minador dels cítrics Phylognistis citrella. Aquesta plaga també es va detectar a Màlaga per primera vegada el 1993 i en pràcticament un poc més d'un any es va escampar també per tota la citricultura de l'estat espanyol.
El que es va veure és que els parasitoides que hi havia autòctons sí que eren capaços de parasitar aquesta plaga, però en nivells molt baixos. Com veureu en la gràfica que hi ha ahí, els primers anys veieu que el nivell de parasitisme dels parasitoides autòctons estava al voltant del 20 o 30% i no era suficient per a controlar les poblacions de la plaga. Aleshores es va iniciar un programa de control biològic clàssic el 1996 i es van introduir diverses espècies i Citrostichus va ser la que diguem que va guanyar i va demostrar ser molt eficaç i com veieu en la gràfica, des de la seva introducció va anar augmentant el nivell de parasitisme fins a nivells prou elevats com per a tindre la plaga controlada, en la majoria de casos. Ara us vull parlar d'un cas de control biològic, d'un programa de control biològic clàssic molt recent, que és la introducció de Tamarix i Adrí per a controlar el vector de l'HLV o greening Trioza eritrea. Així el que s'ha fet és un programa que ha realitzat l'IBIA i el que s'ha fet és fer com si diguérem un control biològic clàssic però de forma preventiva, perquè tenim la sort que així encara no tenim aquest vector, Trioza eritrea, però sí que està present a les Canàries des de 2002 i a Galícia i la vessant cantàbrica des de 2014. Doncs així el que s'ha fet és avançar tot el que es podia, la faena, diguem, per a tindre ja sí el parasitoide abans que arribara el vector als cítrics d'ací. La introducció d'aquest parasitoide ha sigut tot un èxit, de fet, perquè s'ha aclimatat bé, s'ha escampat per tota la zona i en un any només s'ha vist que han passat de tindre un 85% de les parcel·les infestades ha baixat en un any a menys d'un 10% de parcel·les infestades. Abans de passar al següent tipus de control biològic, m'agradaria comentar-vos que, com veieu, el control biològic l'està utilitzant realment tot el món, tots els agricultors, perquè encara que no estiguen soltant insectes o alliberant insectes, els programes de control biològic clàssic ens estan beneficiant a tots els agricultors i a tota la societat en general sense fer res, perquè són organismes que s'introdueixen i s'estableixen i ens permeten tindre que certes plagues no arriben a ser plagues per a nosaltres. Bé, el segon tipus de control biològic és el que es coneix com a augmentatiu, que consisteix en criar massivament enemics naturals per a soltar-los en camp. Segons l'objectiu que es tinga, pot ser inoculatiu o inundatiu. El control biològic inoculatiu consisteix en que els enemics naturals que soltem es multipliquen i controlen la plaga durant un període de temps determinat, però no permanent, ja que no s'estableixen, no són capaces d'establir-se en camp aquests organismes. Per tant, és un tipus de control que es recomana quan hi ha poca plaga o més bé de forma preventiva. En canvi, en l'inundatiu s'alliberen un nombre elevat d'individus que són els que controlaran la plaga per ells mateixa. Per tant, és més similar a una aplicació d'un producte químic més convencional. Entendreu també, com hem vist el control biològic clàssic, que hi ha molts organismes que s'utilitzen en control biològic augmentatiu que van començar sent organismes de control biològic clàssic, introduïts d'un altre país, però que el fet que no se puguen aclimatar i passar l'hivern, per exemple, fa que passen a ser organismes de control biològic augmentatiu perquè ens obliga a fer soltes anualment. És el que ha passat amb Cryptolemus montrouseri, que a l'hivern té una disminució dràstica de les seues poblacions per diversos motius, per fred, per temperatures, també per escassetat de preses o per excés d'utilització d'alguns productes químics que li afecten. I, per tant, és necessari cada any realitzar soltes d'aquest enemic natural. Altres exemples de control biològic augmentatiu que s'estan utilitzant en camp és la utilització d'Anagyrus vladimiri, alguns potser el coneixereu com a Anagyrus pseudococci, però li han canviat el nom, i també la utilització d'Aphitis melinus per al control de polls roig de Califòrnia. Després també hi ha tractaments amb fongs entomopatògens que s'utilitzarien
en control biològic inundatiu, com si fos un tractament, que s'alliberen espores d'un fong que creixen sobre els insectes i acaben matant-lo. Ja per a realitzar aquest control biològic augmentatiu, comercialment hi ha disponibles diversos organismes, com hem comentat abans, que cada vegada hi ha més organismes disponibles per a comprar i alliberar. I ara la meva companya passarà a parlar-vos del tercer tipus de control biològic. Bé, el control biològic per conservació consisteix en modificar l'ecosistema per augmentar l'eficàcia dels enemics naturals que ja es troben de forma espontània en aquest agrosistema o en el teu camp. En aquest cas no s'alliberen, sinó que el que se fa és modificar l'entorn per a que aquests organismes que ja es troben puguen controlar les plagues o mantenir-les baix dels llindars econòmics de danys. Se fa quan tenim aquests enemics naturals, però per qüestions concretes no acaben de funcionar bé. I és molt important en cultius a l'aire lliure, on no funciona tan bé els altres sistemes, la inoculació, i on al mateix temps tenim aquests recursos del camp, de la parcel·la i aquesta estabilitat per a poder fer aquestes modificacions. Pensem que és el tipus de control biològic que predominarà en un futur i s'estan fent cada vegada més estudis perquè permet dotar a l'ecosistema, a l'agrosistema d'una gran resiliència, d'estar més preparat front als canvis que venen i també a l'agricultor o agricultora també a tindre una major independència dels insumos externs perquè tampoc se podria controlar totes les plagues alliberant aquests organismes de fora. Com s'origina teòricament aquest concepte? A partir dels anys 60 s'ha començat a documentar i a recopilar aquestes pràctiques que ja se feien i que se podien agrupar dins d'aquest concepte de control biològic de conservació, pràctiques concretes com plantar una planta per a que n'hi haguem més enemics naturals o fer alguna infraestructura que fora de refugi. Se començaren a recopilar. Al mateix temps, un poc de temps després, naix l'agroecologia, que és una altra visió en els treballs d'Altieri, des de Berkeley, per exemple. En aquest cas, el que volien és contrarrestar la simplicitat dels monocultius a Occident, que estava baixant molt la diversitat i això estava fent que moltes plagues proliferaren i tingueren problemes greus que no se podien solucionar. Aleshores, des de l'agroecologia el que se vol fomentar és un augment de la diversitat vegetal i, per tant, hi haurà un augment de tota aquesta fauna auxiliar i llavors el control biològic funcionarà millor, no n'hi haurà fluctuacions. Això que té molt de sentit i és molt lògic, el que passa és que després n'hi ha molts estudis que diuen que no sempre és així, que no per augmentar la diversitat en general després no se solucionen aquestes plagues clau que són les que ha comentat Altea, que són les que tenim, perquè les causes poden ser diverses perquè tenim depredadors intergremials, tenim hiperparasitoides, el que ha comentat Altea, que són altres paràsits que parasiten els paràsits. Suposa que és també perquè no deixa de ser una simplificació, però siga el que siga, això és el que ocorreix, no basta con augmentar la diversitat per se. Apareix ahí el concepte, per entendre-ho bé, que és la diversitat funcional, que és allò que hem de buscar per a fer un bon control biològic de conservació. I què és la diversitat funcional? Se podia entendre com quan volem que l'ecosistema ens doni una diversitat de funcions, una diversitat de serveis, entre ells el control de plagues, i això és el que hem de buscar. Hem de buscar, també se podia dir que és com escollir aquests enemics naturals, aquesta fauna auxiliar, de forma que la composició en l'agrosistema siga òptima per controlar els artròpodes plaga que volem. Ahí teniu exemples de depredadors, parasitoides. Nosaltres parlem d'artròpodes, però les aus, les rates penades, ahí també hi ha molts altres enemics naturals que se poden incloure en aquest tipus de control biològic. Com es fa en la pràctica? Quines pràctiques se poden utilitzar? Quines tècniques? La més coneguda i que s'hauria de fer sí o sí dins de qualsevol control integrat de plagues, que és el que s'ha de fer, seria una gestió adequada dels plaguicides.
és una cosa òbvia, si volem comptar en el servei que ens donen aquests enemics naturals, doncs hem d'intentar enverinar-los el menys possible. Això se pot fer sabent que plaguicides són selectius, són més selectius. I n'hi ha molta informació al respecte, per exemple, en la pàgina web de l'IBIA, de xips cítricos, ahí podeu trobar per a totes les matèries actives com són de tòxics per als enemics naturals. Una bona cosa seria dir quines plagues clau tinc, quins són els seus enemics naturals, a l'hora de tractar, escollir aquests plaguicides que siguin més respectuosos. Per exemple, encara que no siga de cítrics, nosaltres, per exemple, en València treballem en xufa, on tenen un barrenador, tenen un lepidòpter que afecta la xufa i ahí tenen productes que tenen en ecològic espinosat i bacillus i en convencional altacor. Nosaltres, per exemple, ajudarem a que se donaren compte que podien aplicar bacillus, encara que fos convencional, estalviant-se un tractament en altacor que és molt eficient però mata altres organismes naturals que estan ahí que també estan controlant molt aquesta plaga. És molt important escollir el plaguicida i no només el plaguicida sinó el moment d'aplicació també això afecta la seva selectivitat. Per exemple, no tractar en floració, són coses que els agricultors i agricultores suposo que sabreu, però és la primera tècnica de control biològic per conservació. Després, la majoria de tècniques o de pràctiques, diguem que se poden englobar, busquen, els seus objectius és subministrar refugi o aliment alternatiu a aquests enemics naturals. Ahí n'hi ha moltes coses que se poden fer, suposo que sabreu que aquests enemics naturals s'alimenten de les plagues, però també tenen altres necessitats. Per exemple, ahí baix podeu veure, estan menjant en unes flors un bracònid, això és un parasitoide, i el de la dreta és un sírfid, les seues larves depreden pulgons, però els adults necessiten pol·len i nèctar. Si no tenim pol·len i nèctar en la parcel·la, no van a estar ahí, no van a viure. Hem de donar flors en altres moments que siga la flor de cítrics. Això se pot fer en una coberta o plantant-les, ara veurem exemples. Després dalt podeu veure un cotonet en aquestes gotes de melassa. La melassa és una font alternativa de sucres també per a aquests parasitoides que la necessiten i hi ha molts hemípters que produeixen melassa, també s'ha d'intentar tindre un poquet d'aquests hemípters, no és que siguin plaga de cítrics, però altres espècies que siguin específiques de les plantes que tens en la coberta, per exemple, i també van a poder utilitzar aquest recurs. Després, preses alternatives. El que ha parlat dels depredadors generalistes és molt important, dels depredadors generalistes que igual no mengen molt, abans estaven com en l'ombra, no se sabia l'efecte tan important que feien, perquè al no ser tan voraços, ells estan ahí menjant un poquet de tot el que n'hi ha i gràcies a que mengen poquet estan ahí abans que la plaga esdevinga plaga i són els responsables que no peguen aquest putxó i són molt importants i per tant també s'ha de tindre aquestes preses alternatives. Com a refugi, per exemple, una bona coberta que protegisca, per exemple, n'hi ha molts depredadors en terra, aranyes, caràbids, moltíssims depredadors diferents que necessiten estar protegits de la sequedat. També, he ficat, encara que sigui una au, però és molt clar l'exemple de les caixes niu per a aus o per a rates penades, seria un refugi molt clar. També se podia pensar fer coses per a insectes. Aquest, per exemple, és un treball molt interessant de Marcos Miñarro en Astúries que ha demostrat el paper que fan les aus en les pomeres de sidra baixant les poblacions de pulgons i de carpocasa que són molt importants allà en pomera i les dades són molt clares. També n'hi ha altres enfocaments més reduccionistes. Nosaltres, per exemple, participàvem en un projecte en Colbis que en el 2013 començà i se tractava de treballar en les empreses que venen enemics naturals i productes associats per a facilitar el control biològic en camp obert, perquè el control biològic en camp obert encara té un recorregut per a donar-vos exemples i nosaltres, per exemple, una cosa que també se fa és vendre sucres per aplicar-los directament en motxilla. Ahí podeu veure una foto d'una crisopa menjant les gotes. Aplicàvem pol·len també per als fitoseidos o inclús fibres en què se quedaven, en el camp de Quique, per exemple, i de Joan també, hem fet algunes coses que està ahí. Per exemple, ahí se pot veure com fiquen molts més ous. Aquestes coses moltes vegades no se dona a la pràctica perquè és molt car, per exemple, en un cultiu com cítrics,
però sí que són molt interessants perquè aprenem sobre el que necessiten aquests enemics naturals i en alguns casos igual sí que pot ser, una aplicació de pol·len sí que pot ser. Després, altres pràctiques o tècniques de control biològic de conservació són infinites i cada vegada n'hi haurà més, però altres en les que s'està treballant ara, per exemple, en ecologia química s'està treballant molt sobre la capacitat que tenen les plantes per a produir substàncies que repel·lissen les plagues o atreuen els enemics naturals. Això se pot incloure des del punt de vista de l'agroecologia, se planten plantes que poden repel·lir les plagues que t'interessen, s'inclouen dins de les cobertes i també el que se fa, per exemple, en l'IBIA també estan estudiant les substàncies en concret per a sintetitzar-les, vendre-les i poder utilitzar-les i repel·lir la plaga en concret o atreure els enemics naturals. La veritat que és molt curiós, una planta quan un herbívor s'alimenta d'ella, segrega una substància que pot comunicar a la planta del costat que se la van a menjar i així segreguen unes substàncies que fan que la plaga no continua menjant. Això és molt interessant i està tot un poc per investigar. També és molt interessant i molt necessari el que se fa per a controlar les formigues. Els que teniu camps i voleu fer control biològic sabreu que les formigues moltes vegades impedeixen el control biològic. Les formigues tenen una associació mutualista en els hemipters que produeixen melassa, elles les protegeixen a canvi de tindre aquesta melassa i els enemics naturals no se les mengen. Entonces, igual sí que n'hi ha depredadors suficients, però estan les formigues protegint-les i no funciona. Aleshores, dues pràctiques que se fan, una pràctica que se fa molt és l'exclusió de les formigues, no sé si algú de vosaltres ho conegueu, després igual estaria bé que compartireu pràctiques que feu vosaltres, però l'exclusió, impedir que les formigues arriben a l'arbre, s'ha demostrat que funciona. Pot ser que siga car, en el cas de cítrics, depèn, si t'està començant el cotoner de les valls, jo sé de gent que sí que ho està fent i funciona, tu fiques això i el cotoner té més depredació. Ahir, per exemple, he ficat un pot de còper, però suposo que n'hi haurà més marques. Nosaltres no anem en cap, no fem publicitat, simplement estem ficant exemples. Després, una cosa molt interessant, que per exemple nosaltres ens contrataren un estudi BioVest que crien enemics naturals i ells volien provar el que diuen distracció de les formigues. I és que els ficaven estos dispensadors allà a l'esquerra en sucre, un sucre artificial, ho nugaven en cada arbre o dos per arbre i entonces els donàvem a les formigues aquest sucre al libitum, fins a que elles volgueren. No sé si s'aprecia, però en el difusor de dalt està tot ple de formigues. Elles anaven i s'ho menjaven cada 2 o 3 dies, teníem que replenar-lo. Entonces, el que se veia és que en parcel·les que tenien molt de cotonet, quan ficaves això, no pujaven i se plenava de depredadors o parasitoides segons la plaga. Però a més les formigues són depredadores. Quan estaven saciades passaven a ser depredadores i baixaven algun cotonet per el tronc. És també un assumpte molt interessant, que si tu en una coberta tens més sucres, possiblement les formigues les vas a poder distraure, com diu això. Després, una de les pràctiques més conegudes en aquest sentit són les cobertes vegetals. Les cobertes vegetals és molt difícil estar en camí, fer recomanacions per a totes les plagues, però s'està investigant molt. Per exemple, jo així vull dir alguns exemples de lo que s'ha demostrat. Per exemple, en el cas de pulgons en l'IBIA, els pulgons tenen molts enemics naturals però arriben tard, no funcionen bé. Aleshores, ells, per exemple, començaren a estudiar la festuca, que estava molt estudiada, no sé si com sabreu, plantaren festuca i veieren que ahir n'hi ha uns pulgons específics d'aquesta gramínia, entonces els depredadors arriben abans a controlar el pulgó en l'arbre, en el cítric. Ahir, per exemple, també s'adonaven una cosa molt interessant. Pensaven que anava a ser els parasitoides, perquè els pulgons tenen parasitoides en altres cultius que controlen molt bé, i s'adonaren que ahir els
els que estaven instal·lant-se i fent un bon control eren depredadors que pensaven que no eren molt voraços, per el que he comentat abans, però estaven ahí, se podien estar mantenint ahí durant més temps i feien un bon control. Després també, igual és un poc més controvertit el cas d'aranya, perquè sí que s'han publicat moltes coses en la Universitat de la Jaume I de Castelló, dient que la coberta de festuca també també funcionava bé per a reduir els danys d'aranya. Ahir els resultats són més complicats d'explicar. També hi ha estudis, per exemple, de l'IRTA que diuen que no hi ha diferència en una coberta espontània, però, vull tranquil·litzar-vos dient que s'està estudiant, o sigui, ara per ara, igual no se pot encara per a cada lloc dir, però l'ús de les cobertes a part té moltes altres avantatges, no? Per exemple, estan estudiant com afegir, perquè, clar, també una coberta de gramínia, el sentit comú també te diu que és massa simple, afegir plantes en flor que ofereixen altres nutrients que se sap que fan falta. Per exemple, Altea va fer uns estudis molt interessants que analitzaven com estaven ben alimentats els parasitoides i se sap que passen fam. Hi ha un moment en estiu i en tardor que passen fam, necessiten sucre. S'ha d'afegir plantes en flor a aquestes cobertes per a complir això. I també, això són cobertes sembrades, però no s'ha d'oblidar que també n'hi ha cobertes espontànies que se poden deixar créixer, anar seleccionant espècies que siguin més adequades per les plagues clau que tu vols controlar. El cas de l'agret, per exemple, és una bona coberta que si la cuides té molts beneficis. Volem passar ara a comentar alguns casos pràctics de les plagues que pensem que vos poden ser d'interès, així, els cotoners, l'aranya i mosques blanques. En quant a l'aranya tetraníquids, n'hi ha 3 gèneres, 3 grups diferents, que són l'aranya roja, Tetranicus, Panonicus i Eutetranicus. Els danys que fan són diferents, l'aranya roja fa uns danys localitzats i els altres un dany uniforme, i la diferència també més gran és que l'aranya roja fa una seda, viu en concavitats que troba, en fulles o en fruits, i ahí tira moltes sedes per a protegir-se dels enemics naturals i per a crear un microclima adequat. I això fa que siga molt més difícil de controlar pels enemics naturals. Per altra part, Eutetranicus també és una plaga invasora que, com no està aquí de sempre, també els enemics naturals encara no estan molt ben adaptats a controlar-la. En quant a el que tenim nosaltres en les parcel·les d'enemics naturals d'aranya, els tetraníquids no tenen parasitoides. És una cosa molt curiosa, però ningú parasitoide se'ls vol menjar. Es veu que estan molt roïns. Però sí que tenen com un grup diferent de depredadors. Estan els fitoseidos, que ara parlarem. N'hi ha un coccinèlid negre molt xicotet. Tenim un cecidomi, que és un tipus mosquit, que les larves molt xicotetes, roixetes, depreden àcars, i tenim també els coneopterígids, que són eixos blancs, són com les crisopes però xicotetes i blanques. Eixes són molt abundants, el que passa que se veuen més, volen per la nit. I el que sí que se veu són les pupes, que són eixes taques blanques que n'hi ha baix. Segur que això, els que tingueu cítrics, ho vegeu en les fulles. Això és molt bo perquè vol dir que teniu eixos enemics naturals. I també n'hi ha un trips depredador d'àcars, que és Scolotrips, que és molt eficaç però és molt sensible als tractaments. Els fitoseidos són molt abundants, són els depredadors d'àcars més abundants i més coneguts. Més coneguts també perquè són fàcils d'estudiar i de criar. Jo penso que per això també tot el que fem és en fitoseidos, però tindríem que mirar també d'utilitzar altres enemics naturals. D'estos se sap molt, com dic, perquè se crien molt fàcil i per això també són les que més se venen en les cases comercials. Però, a més, sí que tenim de forma natural moltes espècies. Aquesta taula que he ficat ahí és una recopilació de diferents estudis en la que se veu que aquestes espècies solen repetir-se. Pot haver variació segons les zones, però tenim un, Euseius stipulatus, que sempre és el més freqüent, i aquest està adaptat també a menjar pol·len. Per això és el més freqüent i per això sempre pot estar per ahí encara que no hi ha cap plaga. Després tenim 2 especialistes, Phytoseiulus persimilis i Noseiulus californicus, que sí que poden menjar aranya, se saben manejar per la seda eixa, perquè Euseius, no ho he dit, el problema és que no pot manejar-se bé en la seda que fa l'aranya, aleshores per això no depreda bé. Aleshores, aquestes espècies, després n'hi ha altres generalistes que també mengen altres plagues.
Eixes se venen, per exemple, Phytococcus persimilis i Nocilus californicus les venen moltes empreses d'enemics naturals, Cooper, Agrobio, Biobest, i s'alliberen de forma preventiva. Per exemple, Californicus, el que diuen és alliberar-la molt pront, a principi de març fer una solta, després fer una en maig i després, si fa falta, una en setembre. Així, segons la zona o segons, si voleu alliberar, ja se fiqueu en contacte en aquestes cases i vos aconsellen. El que se pot fer també és cuidar que les espècies que tenim siguin més favorables cap a les especialistes. Per això, per ara, el que se diu, no està clar si una coberta de gramínies, jo afegiria ficar-li més plantes, perquè, per exemple, és molt interessant el cas de Solanum nigrum, és una planta que tenim silvestre i té un tetraníquid, Tetranicus evansi, que no passa al cítric. Aleshores, per exemple, si inclous aquesta planta i altres més en la coberta, pot ser molt interessant. En aquest sentit, han fet un estudi molt interessant l'any passat en Múrcia. Volien criar este depredador, este Torus puntillum, que se sap que és molt eficaç, menjar 200 tetranicus per larva i dia, però li costa establir-se si fas tractaments químics o biològics. I no es ven, perquè els coccinellis, per exemple, al contrari que els fitoseidos, són molt difícils de criar, tenen cicles molt llargs i per això moltes vegades les cases comercials o no es crien o són molt cars. Estos el que feren és feren un hivernacle, plantaren plantes que són sensibles als tetraniquis, papaya, albergínia i la Solanum nigrum, que he comentat abans que té un tetraníquid que no passa cítrics, i criaren en aquest hivernacle i després, quan tenien molt coccinel·lit, l'alliberaven en 200 hectàrees de cítrics que volien controlar ahir. Tenien ahir els 3 àcars, aranya roja, l'àcar roig i Eutetranicus. I el que feien és, aquestes inoculacions, després feien també pràctiques de control biològic de conservació, plantant files de Solanum nigrum, reduint el número d'acaricides i també netejant bé els camins, perquè la pols és una cosa que també fomenta molt que n'hi hagi problemes d'àcars, i els ha funcionat molt bé. Aquest assaig és molt prometedor, perquè dius que tenim més enemics naturals, a part dels fitoseidos, se tenien que fer més estudis per a que les cases comercials també digueren, escolta, o els insectaris públics, que també este torus no el crien, però el podien criar i podien donar-vos perquè inoculàreu. Aquesta experiència és molt interessant. Damunt tenien altres plagues com de l'Otococcus i també la pogueren controlar molt bé, perquè a l'haver baixat la pressió, els acaricides també alteren molt els altres enemics naturals que tenim ahir. Ja per últim, d'àcars, l'Eutetranicus és més difícil. L'Eutetranicus tenim un problema en control biològic perquè encara no s'han adaptat. Van entrar en el 2001 les 2 espècies que n'hi ha d'Eutetranicus, Orientalis i Bansi, s'han anat expandint, ara Bansi està desplaçant a l'altre i, per exemple, s'estan fent estudis de les zones on duen molt de temps i el que més n'hi ha són fitoseidos, el 96% dels depredadors que n'hi ha són fitoseidos i no funcionen bé. Com podeu veure en aquesta gràfica en roig, a partir de l'estiu, en roig és l'Eutetranicus, puja molt en relació a la línia verda, que són els fitoseidos. Els fitoseidos són molt sensibles a les altes temperatures i les baixes humitats, i això és un problema que no sé com se pot resoldre, però s'hauria de buscar també per ahir tècniques que milloren. Damunt s'ha vist en laboratori que Eusebio estipulatus, el més abundant, si li dones Eutetranicus no viu molt de temps i la fecunditat és molt baixa, és a dir, no està acostumat a menjar-se aquesta espècie, perquè és una plaga invasora. Per donar un poc d'esperança, l'altre 4% de depredadors que van trobar que s'estaven alimentant d'Eutetranicus els he ficat ahí baix i són, aquestes 2 primeres fotos de baix són les larves dels coneopterígids que he ficat abans, que són aquests blancs, que són com crisopes, aquests mengen àcars i estan ahí en les parcel·les. Utilitzant plaguicides selectius o també investigant a veure com augmentar les poblacions seria bona cosa. També el cecidòmid. També n'hi ha un trips depredador, flanclinotrips, que depreda trips i àcars. N'hi ha altres depredadors que sí que poden tindre ahí un potencial. Ara torno jo per a parlar-vos del control biològic en cotonets.
I començaré per Planococcus citri, el cotonet que suposa que sabreu que fins a fa no tant, fins a quan no teníem Deletococcus o cotoner de les valls, el Planococcus citri era el cotonet per excel·lència dels cítrics. Com veureu en la gràfica que apareix ahir, això va ser una experiència en la que s'embolsaven colònies de cotonet. En unes bolses, unes estaven obertes i unes tancades. A les tancades els enemics naturals no podien accedir, mentre que a les obertes sí que tenien accés. I com es pot veure a la gràfica, les poblacions de Planococcus citri eren més elevades a les bolses que estaven tancades, és a dir, que no havien pogut accedir els enemics naturals, evidenciant així la importància que tenen aquests organismes per a controlar les poblacions de Planococcus citri. I, de fet, avui dia es considera que aplicant una bona gestió integrada i controlant les formigues, pel que comentava abans Cristina, els enemics naturals són capaços de mantenir les poblacions de cotonet per baix dels llindars de tractament. Qui són aquests enemics naturals de cotonet? Doncs tenim tant parasitoides com depredadors. Ara veurem. Els principals parasitoides són Anagyrus vladimiri i leptomàstics, que són parasitoides que prefereixen parasitar tercer estadiu i femelles joves, que encara no tenen ous ni ovisac. Suposo que sabeu o vos explique, les femelles dels cotonets fan la posta baix d'un ovisac per a protegir els ous. I després tenim depredadors, concretament el depredador que suposo que coneixereu, que és molt conegut i que se cria en els insectaris públics, que és Cryptolemus montrouseri. Aquest depredador pot alimentar-se de tots els estadius, però prefereix, funciona molt bé quan tenim femelles en ovisac, perquè l'adult realitza la posta sobre els ovisacs i són les larves les que s'alimenten des de molt prompte dels ous i dels primers estadius del cotonet. Per tant, el que es fa en Planococcus citri, com he comentat abans, és realitzar un control biològic augmentatiu alliberant aquests enemics naturals a partir de finals de maig i fins a octubre, ja que les poblacions de Cryptolemus no són capaces de passar l'hivern en una abundància suficient com per a controlar la plaga. El 2009 va entrar el Deletococcus aberiae, o cotonet de les valls, o cotonet de Sud-àfrica, també es coneix, que és un cotonet que, com sabreu segurament, té el hàndicap que deforma la fruita. Aleshores, ha causat danys molt importants. El que ha passat en aquest cotonet és que els parasitoides que tenim ací no són capaços de parasitar-lo. En un principi pareix que potser últimament ens estan dient que s'estan adaptant, però bueno, avui per avui no podem dir que els parasitoides d'ací estiguen atacant al Deletococcus. I Cryptolemus, el que passa, veureu que està tatxat però de forma discontínua, perquè l'acció de Cryptolemus sí que té cert efecte sobre les poblacions de Deletococcus de cara a l'any següent. I ara explicaré per què. El que passa en les poblacions de l'any és que quan tenim les poblacions de Cryptolemus de forma important a partir de finals de maig, el dany d'aquest cotonet ja està fet. Així, la línia blava és la població del cotonet, que com veureu, quan a caiguda de pètals i quallada del fruit, no són les poblacions més elevades, però ja hi ha poblacions que estan fent el dany. I una vegada el dany està fet en aquest moment, després, per molt que tu baixes les poblacions del cotonet, ja no fem res perquè el dany ja l'ha fet. Entonces, l'únic que ens està fent ahir el Cryptolemus seria baixar-nos les poblacions de cara a l'any següent. Per tant, així el que es recomanaria, en tot cas, és, si es fan soltes de Cryptolemus, intentar fer soltes més prompte, al mes d'abril, en forma de larva que resisteix més les baixes temperatures. Pel que fa als parasitoides de Deletococcus, com deia, els d'ací no són capaços de parasitar-lo i, per tant, el que s'ha fet molt recentment també és un control biològic clàssic com els que hem vist abans,
es va anar a Sud-àfrica, que és el lloc d'origen de la plaga, i es van buscar quins parasitoides estaven controlant allí la plaga. De fet, Cristina va ser una de les primeres persones que van anar allí a buscar estos enemics naturals. I es va seleccionar Anagirus averie, es va aconseguir dur així, i s'està fent un programa de control biològic clàssic alliberant-lo amb l'objectiu que s'aclimate i baixen les poblacions del cotonet. Ara per ara no tenim constància de si estan anant bé, si estan anant regular, en realitat no sabem quins resultats s'estan obtinguent, però suposo que en breu se començaran a donar dades de si s'està aclimatant o no en camp. Pel que fa a les mosques blanques, començant per a l'Eurotrixus flocosus, com comentava abans, el 1970 es va introduir Cales noachi i Amitus spiniferus i va ser tot un èxit. Cales noachi ha aconseguit durant molts anys tindre les poblacions d'esta mosca blanca a nivells bastant baixos. No se sap molt bé per què en els últims anys està veient-se que les poblacions de cales són molt menys abundants. Segurament té que veure que s'estan fent tractaments molt potents o s'han fet tractaments molt potents per al control de Delotococcus, ja que és una plaga que ha causat molts danys i per tant s'han fet tractaments molt agressius. I això possiblement hagi fet baixar les poblacions de cales i per tant que hagi hagut un increment d'aquesta mosca blanca. Per tant, què tenim ara mateix en camp per a controlar l'Eurotrixus? En cas que cal intentar reduir les aplicacions que perjudiquen als parasitoides com cales. A més, s'està veient que també està apareguent Amitus spiniferus, que en el seu moment no es va aclimatar del tot, però pot ser perquè ara els hiverns són més suaus, potser gràcies a això s'està veient que Amitus spiniferus sí que comença a veure's en algunes zones que està apareguent. I a més té un efecte complementari a cales perquè cadascú parasita estadius, que es diu estadius diferents de la plaga. Després tenim altres depredadors, com comentava Cristina, els depredadors generalistes, com són les crisopes. Les crisopes són el de l'esquerra, que és de color verd. Este suposa que el coneixereu, és un depredador que se veu de forma abundant en els cítrics i és fàcil de veure. I després també els coniopterígids que comentava Cristina, que s'alimenten de mosques blanques també. I després tenim uns depredadors que són específics de mosques blanques, que és Clitostetus arcuatus, que també se veu de forma relativament abundant, és fàcil veure en camp, és aquest marronet que veureu que té com una C en les ales. I del Fastus cataline, que és este negret que tenim ahí. Este últim està disponible comercialment, però sembla ser que és molt car i realment no tenim constància que ningú estigui utilitzant-lo per a soltes en cítrics. Després també Dialeure de citri és una mosca blanca que tampoc era massa problemàtica, però últimament s'està veient que està passant molt als cítrics, que en caqui sí que és molt problemàtica, però ara en cítrics també. En aquesta mosca blanca el que tenim també en quant a depredadors molt similar a l'Eurotrixus flocosus, a la cotonosa, però en quant a parasitoides tenim així els estudis que s'han fet s'ha vist que hi ha un parasitoide, Encarsia strenua, que efectivament parasita aquesta mosca blanca, però en nivells molt baixos, al voltant del 20%, que no serien suficients per a tindre un control adequat d'aquesta mosca blanca. I després hi ha un parasitoide que és Encarsia laorensis, que és molt eficaç, al voltant de parasitisme del 70-80%, però que aquest està en Itàlia, en Grècia, en Israel, però així no el tenim. Així se va fer en 1992, crec que va ser, es va fer un intent de dur-lo, però no va acabar de funcionar. Així que de moment així no està. Estaria molt bé que se tornara a intentar dur aquest parasitoide perquè donats aquests nivells de parasitisme és molt interessant. I bé, després d'haver-vos inundat de noms i de marejar-vos, anem a veure si fem un poc un balanç final.
Sí, anem a repassar, també dir que sí que també hi ha inconvenients. Nosaltres som unes convencides d'aquestes estratègies i pareix que nosaltres les temerem, però també reconeguem que hi ha inconvenients. Per exemple, falten solucions, sobretot per al seu ús en camp obert, en cultius a l'aire lliure com cítrics. Falten referències, també els estudis van cada vegada més per al control biològic de conservació, que fan falta molt de temps per a tindre propostes, per exemple, en el cas de les cobertes. També s'ha de saber que s'ha de fer un control preventiu, no és com en el plaguicides que tu tens un problema, trates i la solució la vas a veure ràpida. Si t'has d'adelantar, has de fer un control preventiu i això és un canvi important. Cal ajuda professional, també per a saber què fer i per a fer un seguiment de les plagues, però això també pot tindre una contrapartida en avantatges, que és que se va aprenent. Això són uns coneixements que se van adquirint per a llarg termini i cada vegada se sabrà controlar millor. També l'últim inconvenient que hem trobat nosaltres és que poden ser cars, però també alguns poden ser més barats i més eficients, i això també s'espera que vagi canviant, perquè els insecticides cada vegada també són més cars i cada vegada hi ha menys recursos. En quant a avantatges, ho hem estat dient tot el rato, tots els avantatges en quant a eficàcia, però un que és també un dels més importants és el seu nul efecte tòxic sobre les persones, però també sobre el medi ambient. És molt important, com sabreu, està havent una reducció molt gran del número d'insectes a nivell global. Això clarament ajudaria. Per exemple, s'està comprometent coses tan importants com la pol·linització. També és molt important, que vosaltres ho sabreu així en aquesta zona, la contaminació que pot haver dels aqüífers, també en aquestes expectatives que tenim de sequera, totes aquestes són estratègies que van a cuidar que no hi hagi problemes d'herbicides, de fungicides en les aigües. Altres avantatges que hem estat dient poden ser molt selectius, no generen resistència, això és algo molt important. O sigui, aquestes són unes estratègies que a mesura que les anem utilitzant sabrem cada vegada més, al contrari que els plaguicides, que tenim un temps d'ús i al revés, se van terminant. També hem dit lo dels insectaris públics, això és una ajuda que tenim, hi ha insectaris, senzilla, en Almassora podem cridar per a que s'aconsellen, podem donar-vos criptolemus per a que vosaltres feu una cria. També n'hi ha altres que s'estan desenvolupant així en Alzira, hi ha una xarxa d'insectaris públics que tot això té molt bona pinta. Una cosa molt important també és que es reprodueixen i s'estableixen ells i busquen activament les preses. Això també té que veure en el que pot ser una solució permanent. Com ha dit Altea, moltes de les plagues s'han solucionat en control biològic. Els problemes que hem tingut que ara no són problemes i ha sigut una solució permanent. I ja hem dit lo d'integració en HIP. També ens agradaria, si voleu comentar alguna cosa, voleu vosaltres afegir algun inconvenient, algun avantatge. Com ha dit ella, esperem que no haguem parlat de molts noms, però pensem que conèixer els protagonistes d'aquestes estratègies és el primer per a poder fomentar-les. I moltes gràcies i això, convidar-vos a preguntar el que vulgueu. Com ha dit Cristina, si voleu, entrem en el torn de paraules. Si teniu preguntes o voleu comentar alguna cosa del que ha dit, per ahí n'hi ha un micro, alceu la mà. No tingueu vergonya. Experiència és que algú de vosaltres utilitza alguna d'aquestes estratègies. Podem preguntar nosaltres, fem una enquesta. Sí, per exemple, algú ha fet soltes per a controlar mosca blanca? D'algun artròpode o d'algun enemic natural? No? Quique? Sí. A veure. Jo sí que he soltat depredadors de mosca blanca, el whisky, que és un fitocèid. La veritat és que no puc dir ni sí ni no. Vam soltar i el que va ser en primavera jo penso que va tindre un bon control. De fet, així n'hi ha alguns propietaris de camps que ho poden corroborar, però quan arriba la tardor jo crec que el whisky desapareix i ja directament, quan torna la mosca blanca del quequi, torna a infectar i ahir ja no fem res. Encara que facis la solta en la tardor ja no s'implanta. Almenys és el que m'ha passat a mi.
Però sí que, per exemple, el que són la solta per al control del cotonet, també de l'insectari de l'alzira, tots els anys reparteixen a llauradors que tenen camps en alzira i sí que n'han soltat i funciona molt bé. Aquí això sí que funciona molt bé. Claro, els criptolemus el que tenen és que són molt cars, no? Aleshores, aquesta iniciativa dels insectaris està molt bé. I també en Almassora te fan assessorament, te poden, si sense ànim de lucro, tu pots fer com un insectari, que això és una cosa que també s'està fent molt. La teva parcel·la pots igual habilitar una zona o una xicoteta caseta i pots tindre tu una cria i ells t'assessoren i te donen la primera inoculació. Què es fa, què? Sí, te refereixes als... Sí, els coniopterítzis que es diuen, que són semidalis i convença, que són els més abundants, depreden, són generalistes, però una de les preses important per a aquests insectes són les mosques blanques, precisament. Per tant, si hi ha hagut molta mosca blanca, també hi ha moltes vegades que els enemics naturals van com un poquet endarrere de les plagues, és a dir, quan hi ha una pujada molt gran d'una plaga, també, potser un temps després, hi ha un augment important dels depredadors o enemics naturals que s'alimenten d'aquestes plagues. Llavors, mosca blanca és una de les preses que tenen. També àcars, inclús poll roig, fins i tot. Aquestes són molt interessants perquè són generalistes. Sí, i ara no recordo molt bé, hi ha una espècie que és més de primavera i una més de tardor, vull dir que se complementen una i altra. Sí, i aquestes, per exemple, de nit, nosaltres hem fet alguns mostrejos de nit i se veuen volar, o sigui que igual n'hi ha més de lo que pareix, perquè n'hi ha insectes que tenen altres aves igual, però sí que se poden veure aquestes postes. Està activat? Sí, se sent? Sí. Respecte dels fongs depredadors, sí que jo veig que és molt minoritari l'ús, no sé, no veig que s'establisca de cap manera. Fins a quin punt això seria definitiu, inclús en tractaments que foren periòdics i sempre que per condicions climàtiques es pogueren aplicar, perquè jo, clar, no sé fins a quin punt, quines condicions d'humitat i meteorològiques es necessiten perquè un fong depredador siga útil. I també m'agradaria conèixer si això suposa que atacarà depredadors també, atacarà a tot bitxo vivent, però si realment o és molt selectiu o és molt ampli el seu espectre o com funciona, si ataca, no sé, si ataca el poll roig, si ataca la mosca blanca, si ataca el pulgó, l'aranya, si això seria capaç de, per exemple, si fem tractaments cada 20 dies, posem per cas, seria capaç de tindre un net, per dir-ho d'alguna manera, no? Sí. Encara que siga, potser, no ho sé si és una bomba atòmica o és algo que és molt selectiu i podria ser útil encara que tingués que augmentar el nivell de tractaments, no? Nosaltres precisament és un tema que no toquem molt, el tema de fongs entomopatògens no hem treballat mai en aquest camp i no podem dir-vos massa, però sí que és cert que les condicions ambientals són importants, tampoc és si funcionaren tan bé ja en tindríem molts més, vull dir, no tenim una oferta molt gran de fongs entomopatògens i sí que tenen especificitat, vull dir, sí que se seleccionen cepes per a controlar això,
alguns organismes i no atacarà tot. Però ja t'he dit, no tenim... Sí Ahí que vam lo treballar únic, una vegada sí. en laboratori. L'hem passat justament de la UPV, perquè Conselleria sí que està treballant molt, Vicente Navarro també de la UPV, i per exemple buscaven uno que funcionarà per als vectors de Xilella, i nosaltres havíem treballat en aquests insectes, i també feren justament per poder vendre-lo tenien que demostrar que eren selectius. I entonces nosaltres identificàvem altres coses que mataven i mataven, en aquest cas mataven pol·linitzadors, per exemple no aniria endavant. Però sí que fan estudis de selectivitat per a poder aprovar-lo. I també se suposa que se tenen que aplicar molta quantitat, tampoc és com tan... Ara mateix els que puguen estar utilitzant-se han de ser selectius perquè és que si no seria un desastre. Si no, no se permet. En concret, jo he fet una prova enguany per a fitòftora i em sembla que no funciona en cítrics, això. No sé si en verdures, però en cítrics no funciona. Volen que funcione molt, perquè és una cosa molt fàcil, l'estan estudiant molt, però ja dic, nosaltres en això no sabem molt. Has gastat el Cilus? El Cilus has gastat? Ha gastat 3 marques comercials i no he vist els resultats. Ha acabat entrant fitòftora en plantons que són molt susceptibles, sobretot. En viver. Primera, que tampoc està demostrat que funciona al 100%, en el tema de fitòftora. Però tampoc t'expliquen que no és només les condicions del sol on les soltes, sinó que l'humitat, la temperatura, i no s'ha reproduït, sinó que si moltes voltes les soltes xum a certs productes d'abonat, I ja és una altra. també, o el pH de l'aigua, tampoc facilita la reproducció del sol. Perquè, per exemple, els fongs que podrien actuar sobre els insectes i tal, què fas? Els tires alhora en l'oli, en sabó potàssic, en què els tires? O pots aplicar alhora minerals per aprofitar, perquè, clar, si no controles els tractaments, a última hora te se'n va tot en els tractaments. No pots fer, si de fer el lloc, de vegades en navelina, per exemple, de fer 2 tractaments, de fer-ne 3, ja estàs perdent diners, com aquell que diu. Per tant, no sé. Sí que és cert que hi hauria que saber ben clar en què es poden aplicar i en què no. Alhora, per a simultanejar, per a aprofitar les aplicacions. Alguna cosa que vulgueu comentar? O voleu anar a sopar ja? Si no voleu comentar res més, tanquem la sessió d'avui. Demà us esperem en la següent sessió. Demà vindrà Alberto Fraguas, de Madrid. És un expert en el tema del canvi climàtic, vindrà a parlar-nos un poc del canvi climàtic, com està afectant a l'agricultura, què podríem intentar fer per adaptar-nos, perquè en aquests moments ja no es tracta de el canvi climàtic, sinó que es començarà a adaptar ja als cultius. El canvi climàtic ja el tenim així, patit tots els estius. Si tenim camps, l'últim estiu hem patit, i com està afectant. A banda d'anar fent una lluita efectiva contra el canvi climàtic, com anarà a fer? Si us ha agradat i us ha llegit demà, demà tindrem un poquet més. I gràcies a Cristina. Per tu, que t'alçaves cada dia quan el sol encara dormia. Per tu, que vas donar treball quan la crisi li va llevar als altres. Per tu, que et vas fer un lloc en un ofici en el qual et deien que no encaixaves. Per tu, perquè ningú t'ha de dir el que és passar fred i calor. Per tu, que
que corries del magatzem a casa i de casa al magatzem per a cuidar a la família. Per tu, que sempre vas portar un sou digne a casa. Per tots vosaltres, que haveu cuidat de la nostra terra i la nostra tradició. Tornem.